bon dia a tots, gràcies per vindre. Després de fa uns dies i del plenari passat, on se van parlar de les ajudes que en principi estàvem esperant per a poder acondicionar els camins rurals, han hagut diversos agricultors locals que en vista de l'estat dels camins, els últims dies s'han interessat i s'han dirigit a nosaltres per veure un poc en quin punt estan les ajudes i si realment anaven a arribar o no. A partir d'aquest moment hem estat mirant a veure en quin estat podien estar i evidentment ens hem encontrat en una sorpresa entre cometes. La sorpresa és que, igual que fa uns dies la nostra companya Torelló va dir que s'havien perdut 50.000 euros de la Generalitat per a la contractació de promotors d'igualtat, es tinc que dir que lamentablement la línia d'ajudes promoguda per la Conselleria d'Agricultura per obres de condicionament de camins rurals per a l'exercici 2019 no va arribar ni un euro per a Vila-real. Per tant, els camins rurals van a quedar-se sense aquesta inversió anunciada per el regidor de Serveis Públics, Paco Valverde, i també per l'exregidor d'Agricultura en el mes de gener. Es recorda, i em fique sobre el paper, el passat mes de desembre, el Consell Agrari va rebre la visita del senyor alcalde, del regidor de Serveis Públics, per anunciar-los directament als llauradors que n'hi hauria unes ajudes de vora 500.000 euros per part de la Conselleria d'Agricultura per a l'acondicionament dels camins rurals. I que, a més, el secretari autonòmic d'Agricultura i Desenvolupament Rural, el senyor Francisco Rodríguez Mulero, vindria a una sessió del Consell Agrari per explicar aquestes ajudes que en el 99% de possibilitats anaven a vindre a Vila-real. Doncs bé, sabeu que o en la Conselleria d'Agricultura no es diuen les coses clares a aquest equip de govern o realment des d'aquest equip de govern no se fan les coses bé perquè anem una darrere l'altra perdent ajudes i així és normal que no hi hagi diners per a cometre certes inversions. Unes inversions com aquestes que duem més de 2 anys reclamant i que seguim sense veure. Però no sols això, que clar, el motiu de que no vinguin aquestes ajudes és per falta de crèdit i clar, al faltar crèdit per a totes les sol·licituds rebudes, les que han tingut una menor puntuació són les que s'han quedat fora. Podríem dir, no n'ha hagut per tots i nosaltres esta vegada ens han quedat fora. Sí, el tema és que 102 municipis van a rebre les ajudes que havien sol·licitat i dins dels que no han rebut aquesta ajuda estem en el lloc 57. O sigui que davant de nosaltres n'hi ha tots aquests ajuntaments que en els seus projectes han tingut una millor puntuació per al projecte, per la infraestructura, per la necessitat o segons les bases d'aquestes ajudes. A mi m'agradaria que l'equip de govern donara la cara en aquest sentit, donara la cara i diguera clarament als llauradors si va arreglar els camins rurals o no va arreglar-los. Perquè, com bé vaig dir l'altre dia, el pressupost designat per a aquesta matèria en el pressupost municipal del 2019 està sense executar i, evidentment, això que esperàvem no vindrà. Entonces, n'hi ha que saber exactament què és el que se va fer i com i de quina manera. I m'agradaria que, per fi, després de 3 mesos, el regidor d'Agricultura, el nou regidor d'Agricultura, convoque ja per fi el Consell Agrari i que aquest Consell Agrari poguera demanar que vinguera el secretari autonòmic que en el mes de desembre se'ns va dir que vindria a anunciar aquestes subvencions, ara que vinga a donar explicacions i els motius de per què aquestes subvencions no van a vindre a Vila-real i els llauradors, que si una cosa estan reclamant des de fa temps, a banda de tot el tema dels preus i de la venda dels cítrics, és que les infraestructures locals estiguen en un bon estat, van a quedar-se sense aquestes
ajudes que van a fer que els camins estiguen en el lamentable estat, o seguisquen en el lamentable estat que estan. Per tant, anunciar això, que no van a vindre aquestes ajudes, que els camins rurals van a quedar-se igual, i demanem que se convoqui el Consell Agrari i que el secretari autonòmic d'Agricultura que comparisca en ell per explicar la denegació d'aquestes ajudes.